qualche bacteria. Quello che per la festa dei comiati di Sotatge Cantera, sí que volem agrair a Jaume Carcassona, l'alcalde en funcions, que hagi vingut, a voler adreçar-vos les paraules, a l'Inó de Mario Nuevo, també regidora de l'Ajuntament, i molt especialment a la Griselda Garçurga, que és el que de fet ens explicarà tota la història d'aquests gegants. Quan estàvem muntant aquesta festa, estàvem pensant a veure què podíem fer, què volíem muntar. I una de les idees era a veure com podíem saber el significat de tots aquests bordats o el per què es diuen el treball i la cultura. I volíem documentar-nos per saber com podíem explicar això. Però després d'una presentació d'un llibre que es va fer Sant Feliu, la Griselda, que aquest comitè us ho va explicar molt clar. Vam quedar encisats com us ho va explicar. I vam demanar a veure si podia entrar. I bueno, va ser tan molt agraïda. Una cosa que no sabíem que us ho ha dit ara, que som la primera colla que li hem demanat que vingui una xerrada sobre aquests gegants. No? Per tant, després és una orgullosa. No? Bueno, com ella diu, és la mama del treball i la cultura. Ara us adreçarà unes paraules de fer Jaume Carcassona, com a alcalde en funcions, després la Inova Barriuevo, i després la Griselda us explicarà el tema del treball i la cultura. Gràcies. Moltes gràcies a tots els que heu fet possible que aquest any 2014 se serveixi així com la ciutat gegantera. No cal que us parli del que hem fet perquè ho sabeu tots perfectament. De les últimes coses que tinc notícia va ser de l'Expo de Milà, que van anar allà. Heu estès el nom de Cervera per tot arreu. Realment ja fa uns quants mesos que hauríem d'haver deixat de ser ciutat gegantera. Perquè nosaltres vam entrar a Ciutat Gegantera aquí sobre el Tiniu el 6-8 de juny. I ara nosaltres entregarem el relleu, sembla que és el 12, 13 o 14 de setembre a Terrassa, que és la següent que senyal com el PT. Gràcies a tots per haver vingut, gràcies als geganters per la tasca que hem fet, hem portat el servei a tot arreu. Jo crec que és una inversió que val dur la pena fer-la. I a Cervera ja no es coneix com es per a Calama, es coneix per moltes més coses. Ja som un referent cultural, ens agrada i no ens agrada, i som un referent cultural dintre de Catalunya. I espero que dintre d'un temps siguem més enllà de Catalunya, que podem estendre'ls molt bé. Molt això amb la Inoa, gràcies per haver vingut, gràcies per haver recolzat els geganters, i geganters endavant, que hi ha molta de feina encara. I compteu amb nosaltres, per supost. Ara ja, tot i que l'hem de fer, ja ho vaig a... No sé, ja no hi ha res.
i vaig dir que la cosa diu, mira, aquest lloc faré projecte i que vosaltres el voldrem. Va fer molt d'impressió perquè era la cultura que sigui la cosa que també participava. I la idea era que fos treball de cultura era donar moltes i moltes de dir que són cartes de l'únic sense fer servir els personatges aquells de el Jaume Pinell, el Guillermo Pinell, personatges d'aquests que estan molt estarets, no sé com explicar-te. I se'n va dir que Catalunya és gent infant, de ser molt treballadora, i té una cultura molt rica, molt rica, molt rica. I se'n va dir, jo vam dir, a casa, que la mare de la família estava fent el dinar i fent el dinar allà la cosa se'n va dir els nostres treballs i cultura. Vaig anar a l'executat i aquí va començar a trobar aquesta cosa. Mira a veure com els podia representar. Llavors, quan comences a donar voltes, comences a passar fulls, a repassar la història. I, clar, dic, a veure, nosaltres estem fets d'una gran barreja. I llavors m'ho va dir que la Gerarda doncs fos una persona rossa, unes accions molt suaves, molt tranquil·les, pensant del seu, d'abans que nosaltres, que va patir del nord. Perquè si no, no va patir cap a mi, és la que era i nosaltres no som els fills. I va fer que fos els que van venir d'altres llocs, dels mossos, dels jueus, de la gent comunem, que també hi ha, també estem barrejats d'aquests. Total, que així va ser com vaig concebre les figures dels germans. I després hi ha, presenteixo el que diria una escultura, pots fer més o més, però no s'ha de fer. Total, que llavors se'm va acudir una cosa que jo vaig anar a l'escola passant, la gran sol, perquè és un lloc que hi vaig aprendre en aquella època moltíssimes coses, no hi ha feina. I tenia de fer el tafaner i el xafaner a diferents classes de diferents tècniques. I hi ha una tècnica que diu en el tapís reposter, que feien grans tapissos per tapar parets, que era ajuntar roques de diferents textures, diferents colors, cosides entre elles, que sobretot una base. I se va convidar, a partir d'això, fent servir el sota, que sigui mani també, doncs mira, podria ser això. I així vaig començar amb aquesta història. I mireu, a veure, si comencem per la cultura, primer us explico que això entra o bé potser mireu, no? Primer mirem els vestits. La cultura és una cosa que se va, és mental, se va. Llavors, el vestit de la cultura, si us ho fixem, si és de cantó, és un vestit d'aquests de la cultura, que tenen la cintura aquí sota, per allargar la figura al màxim, que se vagi amunt, eh? Llavors, bé, els llavors que porten van a buscar coses per a barretjar. Me'n vaig anar a ells, que hi ha les muntanyes, perquè vaig pensar, aquí t'atinja gent d'arreu de Catalunya. No volia que escrivís centralitzat, jo vés que no m'ho veia en Barcelona, però no, ha de ser de tot arreu. I me'n vaig anar a ells, vaig buscar el muntatge, me'n vaig preguntar, i vaig aconseguir una senyora gran, o encara hi ha passada de dies d'ella, perquè ja ha fet tants anys així. I ja deu ser bona, deu ser bona, maquíssima, tenia un tant d'anys de bona. I es va venir a fer moltes puntes així, amples, per als anants. Ja tenia una cosa.
Després, a l'hora dels vestits, vam anar amb el constructor a tirar les robes, això, i aquestes robes anaven a mercats, mercadillos, cases de pizzeria, a llocs que volguessin retalls, per escollir retalls que a mi m'agradessin i em semblessin fer. I així vaig sortir enamorada de tants i tants colors. Llavors, la idea de la cultura és que d'aquí vaig fer una sardana per presentar la cultura popular. Els dos castells de l'Índia m'ho van dir, oh, però no sé com fer el castell. Jo els hi vaig dir, mira, dic, com feia que tenia? Per intentar fer el món del muntatge, dic, com castell, que aquí no m'ha quedat bé, no m'hagués aguantat això de mi sota. Dic, i no us en sabeu, vull dir, la 70 és de tots. I bé, aquí vaig fer una sardana. Hi ha una sardana que està en un jurit de Barcelona, feta de les dues arcanes, que és que vaig fer servir aquesta, perquè m'agrada molt el magazín. I a més, té una particularitat. Canyes era el marit del meu marit. Meu marit era de 7 germans. I el Canyes em va fer servir el nostre model. O sigui que aquesta sardana abans té els braços d'un, el cos d'un altre, el cap d'un altre, o sigui que per mi era molt familiar. Bé, per això és aquesta sardana. De la sardana vaig fer les muntanyes de Montserrat, que ens van. Per nosaltres és important, és com el poble de Catalunya, no? I d'aquí de Montserrat vaig fer sortir això, aquesta forma, és que es queda jugant amb formes, per fer-ho. I aquí vaig posar formes de les diferents llengües, de les diferents llengües, dels diferents idiomes, de comendes, que han muntat la nostra, perquè sí, a mi també dic, però que hi ha una cosa de l'altra també d'una altra. I veus que m'he passat fulles de la gran enciclopèdia que va molt bé. I, bueno, d'aquí a netes els diferents alfabets. De la cançó de Montserrat surt les pintures. D'això també vull representar els escriptors, perquè en tenim de molts i molt bons i segueix tenint protagonistes. Els músics, vaig representar el grup particular del Cant dels Ocells, que no tenia un autor concret. Vaig pensar que era l'única manera de representar els músics catalans. I així, lligat amb un segle, també se'n va cap al cel. I Montserrat, lligat amb Sant Miquel de Cuixart. Per què? Perquè Sant Miquel de Cuixart estava a la Via Roma. Va ser elevat a l'abat Oliva i l'abat Oliva va ser també a l'abat de Ripoll. Per ajuntar, doncs, Ripoll, centre d'estudis, matemàtica, física i química, també bastant de literatura i així. I el lligar Catalunya d'aquí, a Catalunya no. I en aquí vaig dibuixar, no sé si ho veieu ara aquí, el Canigó vist des de Sant Miquel de Cuixart, aquestes línies, una línia blava que hi ha aquí, per recordar sobretot els poetes, de banda i banda. Mossèn Cinto, espero que no em deixessin. La finestra aquesta, em va donar malament a les mires, hi havia d'haver-hi això, aquí al mig. Representa l'art gòtic, que a Catalunya ha estat molt important. Igual com el romànic i el rei romànic ha estat, llavors també Sant Miquel de Cuixart, Sant Miquel de Cuixart és el que és preromànic i la resta és romànic. Aquest tipus de campanar
és típic de l'època de la narrativa. Bé, i llavors, arribem a la partida, ens trobem quatre fons de la Sagrada Família per recordar els arquitectes i després una de les èpoques més importants de Catalunya, que va ser la Revolució Industrial i també va néixer la Revolució. Aleshores, doncs mira, per això vaig posar la Sagrada Família. Llavors, si algú me'l tomba, si teniu alguna pregunta, me la fem, sisplau. Perquè no la tot estic una mica nervioseta. I a l'hora de fer alguna cosa. I de fet, hi ha l'altre de les coses que està preocupant. Aquest és l'Iquínios. El segon d'això, el segon submarí que va entrar a Montoriol i vaig baixar pel mar, de sota el mar, pujaré cap al cel. I llavors, amb aquestes formes així, clar, els que han anat a l'escola passada, ens veien fer una cosa que deia estilització i decoració. I ens van acostumar a buscar línies. I jo, mira, us agraeixo que hem de buscar línies encara ara. I amb aquestes línies, vaig posar fórmules matemàtiques, fórmules de física, fórmules de química, o sigui, venen tots físics, químics, matemàtics, i mira, cap amunt, al cel. En això representa els metges, que és la vara, o la vara, o la llibre, i la seva. El dictini, els inventors, perquè inventors que tenim. Molts d'ells han hagut de marxar a l'estranger perquè aquí no els hi fa gaire cas, però en tenim ni de bon els coses com siguin. Això és un dos de marbre, a l'estallà, representant els escultors. Això són les peces de ceràmica, diguem-ne, especial, fina, de pes. Hi ha grans veus que s'han de pes, i representen tots els de Déu. També són els ceramistes que transformen el fang i fan verdaderes meravelles. També hem tingut tenir i tindrem grans ceramistes aquí a Catalunya. Aquesta època aquí vaig fer aquest dibuix, aquest gerador. Vaig fer aquesta forma recordant el meu molt gran mestre que va ser el nostre tenir, que era el Josep Llorenç. Era una forma que em vaig intentar. I tenia aquesta forma perquè era tan llista, tan senzilla, que llavors el que podia fer era posar esmalts de les més bonics que em podran imaginar. Aquí, una paleta, doncs, representem els pintors que també que tenim i n'hem tingut de molt importants. I bé, podria agafar més de la qüestió artística, però vaig pensar que això potser ja n'hi ha prou, perquè esclar, hi ha els modelistes, hi ha pins, amb això penso que ja s'està. I aquí dalt hi ha el nostre rol, que també n'hem tingut de bastant tan d'ordenada i bé, de gran importància, i sobretot de sap greu a tots. A les 12, perquè aquí, què hi farem? Bé, el gran. La cultura, ja ho veieu, és rosa, ve del nom i dos disclars. El treball, no li va fer pas que jo volia, perquè jo volia un nas així de ganxo. Però és igual, és un granet, té porta barba, té els cabells i els cabells, que és tal com jo no us veu. I llavors, el que sí que no li van fer prou bé va ser l'emplada d'aquí, havia de ser més separada, però va ser res. A veure, el tornet. Mira, sisplau, si te'l giro una mica i després el giraré una miqueta. Així. Ah, sí, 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 sí
importants en aquestes coses. En aquí hi ha la indústria química, veieu els metres, amb una guardiola, les caixes d'estalvis, els bancs, per aquí m'agrada més parlar de les caixes d'estalvis, no sé, només, no sé, més de cap caixa. I amb la rima, aquí hi ha un rima, que és un tractador, no sé qui va ser, diu que aquests, això, que aquests, ara s'ha escapat tant, els consumidors, em va dir que sí, que era una relació amb la sòmica. Dic, de moment no tinc idea, però visc que no passava res. En fi, pujant per aquí, ens trobem... Ah, mira, per fer l'arma, no, això, l'arma de l'anat, vaig fer dir que seria una roba que em recorda a ella i una roba que em recorda que és preciosa. I aquesta no és, però vas recordar tots aquests així i per fer-hi la vella de la mare de cada cop. La pensa amb els pacients aquí i així. I la fa amb això, els conreus assenyals, també de diferents. I aquí hi ha dos raïms que pins i cabres, doncs, Déu-n'hi-do, els que arribem al punt, no? I la Blanca d'Olivera explica que fem un poc i molt bo, i sobretot per aquí que estem, molt bo. I aquí dalt, el sol i la lluna, em sembla, sí, les estrelles, tant a dalt del cel, amb la lluna, i el sol, bueno, és per començar el dia de nit, multituds de l'any de nit, nosaltres de l'any de nit. En fi, és això. I llavors em pregunta com, què és això, què vol dir el sol? Bueno, el sol pot ser algú que vigila, perquè en el fons és que també m'encant de dibuixar els sols. I, no, i la veritat, i la veritat, que anava a la part zoològic, no dibuixava la natura. Però, bueno, penso que algú que vigili està molt bé, no? La vigila del fred, eh? Per sort, és important. El gegant, el mà, porta un llibre de contes. Avui dia, la qüestió aquesta és modernes de l'internet i tot plegat. Veig que no passa, però vaja, no sé qui va comentar-hi la nena, i els contes són els contes, i el llibre de contes és importantíssim. Comentant-me que li troba a les mans en el gegant, no? I llavors la mà que porta el llibre de contes vaig demanar que portés un segell amb les quatre barres, com el segell de la família, representa Catalunya, aquesta. La geganta porta la llibertina d'or, que és el premi que ens donaven en els poetes a tots els morals. Una cosa, un detall bonic per portar la mà i també té la seva representació. No sé, ja la gegant, el que a mi em feia il·lusió és que representessin els joies que hem tingut de venir des de temps enrere, perquè hem tingut grans artistes, i que fossin de diferents estils, mirant una miqueta que tinguessin. Bé, els que hem aconseguit no han anat gaire per aquí, però hi ha gent tan sabà. La intenció era i benvingut aconseguir el que hi ha. Els que porten a les vegades aquesta geganta sí que ja van dintre d'alguna mica de línia. Teníem una mica, però bé, vull dir que hi ha. I em sembla molt que ja ha pogut pagar, perquè em sentiu, ho he dit tot. A part de que, no sé, més anècdotes, sí, m'han canviat de quan vaig veure que el gegant hi havia fet la camisa estreta, però bé, això és el que aquí he comentat. I dir-vos la veritat, que allò parlar amb aquesta gent, m'encanta,
no sé si us ho he passat, però és que... a veure, la color, jo me'n recordaré sempre, la moderadora. Això va ser tot, no? Jo anava amb el dibuix, al carbó d'aquest lloc, que és el que m'he buscat allà, que ha fet tot això, buscant algú que m'ho volgués cosir. Clar, jo pensava que així ha de ser moda perquè aguanti bé i faci bonic, perquè el tapís de vostè va cosir d'una altra manera. I ensenyava això, fins que vaig trobar la Dolors. I estic a la terra, diuen, Déu-n'hi-do, diuen, vaja, això, quan anem buscant algú que m'ho dir. Però tot el que s'hi va a mi. I llavors, la Dolors vivia a un mas al mig del Montseny, al costat, perquè ella no volia portar a casa. Tenia una escola d'ajudats per als hostalets de Bòlia. Però els grans aquests que els van portar a casa sempre a l'Òscars. I em veia això, quan vigeu el cotxe, cap allà, cap a la pastilleria, o així. I em passava molt de venir i viant els colors tan fins. I un dia li vaig dir, dic, Dolors, dic, les sombres, de la setmana, diu, fes un fil blau. O sigui, per mi, des de les ombres el fil blau, ja ho veuràs. I perquè a mi, quan vaig estudiar, vinc un tret, em van explicar que vaig estar mitja desventació i com no ho tenia un sostre, ni ho vol dir, però sí. Però vull dir que és que tot està triat. I la Dolors era que això tenia molt de cuidar. I era molt mala taula. Ho va fer molt bé. Sí, sí. I, bueno, és que... Bueno, havien de no estar casats, perquè treballes amb tot el que no van estar casats. Però, bueno, ja, em sembla que ja no... Ja podem parlar. Moltíssimes gràcies. Ara, si us